és sense objecte que els mitjans de comunicació, els mitjans tenen molt poder. En aquesta jornada fins que farà una entrevista, però donem la paraula a Miquel Vicent. El Miquel és sociòleg i formador en gènere i sexualitat. És el coordinador de l'Observatori Noctàmbules entre el 2014 i el 2016. A partir d'aquest informe va disposar i avui ens és un dels autors que ha actuat aquest informe i avui ens el presentarà davant. Molt bé, bon dia a totes i a tots. Gràcies per la vostra assistència per explicar-nos una mica el procés d'un any de treball d'aquest observatori. Vaig posar un cronòmetre per intentar ajustar-me els temps. Llavors us explico una mica com anirà aquesta taula. Aquest informe té 5 apartats i ens els hem dividit entre les persones que més o menys han sigut les principals autores de cadascun d'aquests. Jo presentaré els apartats d'oci nocturn i mitjans de comunicació i publicitat. Després la Laura presentarà l'àmbit legal i mèdic i finalment l'Otger parlarà de la prevenció i farà unes conclusions finals. Bé, entrant directament en els continguts de l'informe. Això és un informe molt extens, té al voltant de 100 pàgines i jo la meva principal feina és intentar seduir-vos perquè us el llegiu. Sé que és pràcticament impossible, però no voy a desistir en l'intento. I us explicaré algunes de les principals reflexions, compartir algunes idees que en aquest procés han anat apareixent, també perquè les puguem discutir i perquè és un debat i al final aquest observatori té una perspectiva molt qualitativa. Nosaltres no treballem especialment amb dades, llavors clar, això dificulta a vegades també la comunicació d'alguns dels resultats que en la nostra cultura sembla que si no tens un percentatge no estàs dient res. També vaig fer una petita aposta per les metodologies qualitatives. Dit això, l'apartat d'oci nocturn de l'informe té com dos grans pols. Un, que és anàlisi del discurs de les persones que freqüenten els espais d'oci nocturn, llavors ara veureu que us explicaré algunes reflexions en moltes cites, i després d'aquest any es va fer l'aposta d'intentar fer un pas a la metodologia quantitativa fent un qüestionari pilot. Jo dic pilot i els resultats són pilot perquè, com us explicaré, la mostra no és representativa, té molts biaixos, però volíem compartir alguns dels principals resultats que ens ha donat això. Vam fer aquest qüestionari amb la intenció de poder-lo tastar i poder-lo millorar en futures edicions i llavors, tot i així, compartir una mica quines són les principals informacions que ens aportaven amb tot aquest, entre cometes, del biaix que té. Llavors, entrant en aquesta primera part més discursiva del que ens diuen les noies i els nois que freqüenten espais d'oci nocturn quan parlem de sexualitat i de violències sexuals, i ara entendreu per què ho ajunto en una sola categoria, doncs us explico algunes de les principals conclusions que en traiem a l'informe. En primer lloc, com sabeu, aquest és un observatori que està molt centrat en analitzar la vinculació entre el paper de les drogues i la violència sexual i per tant nosaltres també hi ha una gran part del que ens interessa és veure com aquests dos àmbits, aquestes dues dimensions es treuen. El que veiem és que una vegada més, tal com ha anat sortint cada any en aquest observatori, l'alcohol és la substància majoritària, diguéssim, que apareix en moltes de les escenes i de les anècdotes que la gent ens explica. Us poso aquí una cita, però que és quasi paradigmàtica, d'algú que ja s'ha anat repetint, que és l'imaginari social diferenciat al voltant d'una noia havent consumit i una noia havent consumit en els escenaris d'oci nocturn. Aquesta cita que diu: una chica drogada pilla seguro, un chico drogado crea más rechazo. Una chica drogada, los tíos de facilidad se aprovechan de que vamos borrachas. Porque diremos que sí más fácilmente a todo. Y un chico crea más rechazo porque las mujeres queremos tíos con cabeza y divertidos, no tíos borrachos. Aquí hi ha moltíssimes coses a analitzar. Una és com pot ser que als nois els sembli atractiu una persona que pràcticament no té molta agència per decidir, i que això forma part d'un imaginari sexual, i com a moltes noies, el fet que un noi no acabi d'estar bé, perquè està molt begut o està molt drogat, això fa que perdin interès sexual en ells. Però aquí no m'estendré, però ho assenyalo com una de les principals, diguéssim, diferències en la cultura que es parla molt de la cultura de la violació, però jo crec que també s'hauria de parlar molt de la cultura, diguéssim, del lligau, del corteig heterosexual, que seria la cosina germana petita de la cultura de la violació. En relació al consentiment, nosaltres hi hem volgut parar especial atenció, perquè el consentiment és un concepte que està circulant molt mediàticament en els darrers temps i que
pensem que cal problematitzar-lo una mica, posar en qüestió unes coses i matisar-les. Nosaltres ens interessa molt analitzar el consentiment sexual o com els joves que surten i freqüenten l'oci nocturn entenen el consentiment, perquè pensem que entendre aquesta dinàmica és fonamental per entendre per què es donen situacions de violència sexual a l'oci nocturn. És a dir, per saber per què alguna gent abusa hem de també entendre com la gent lliga. I aquí hi ha un gran apartat de l'informe on es produeixen reflexions al voltant d'aquest tema. D'una part, la majoria de relats de les noies sempre expressen que senten que els nois tenen dificultats per entendre la seva forma de posar límits. Aquí podríem dir que tenen dificultats, no els interessa entendre, o sigui que hi hauria diverses interpretacions, però sí que apareix com que, sembla ser que en el codi de m'interesses, t'interesso, volem lligar, volem anar més enllà, ja només aquest pas és dificultós per molta gent. En segon lloc, les interpretacions del consentiment i les negatives. Tenim aquí algunes cites que és interessant perquè per la majoria de les noies la negativa és el final d'una trobada, és a dir, quan jo dic no, vol dir, jo t'estic dient que no perquè ja no m'interessa més. En el relat dels nois, la negativa és l'inici d'una relació. Poso un parell de cites que ho exemplifican. Para mí lo principal es que no me toquen si yo no he dado ninguna indicación de que quiero que se me acerquen, por ejemplo. Depende de la persona, pero no sé, hay gente que no lo entiende, le dices que no con palabras y no lo entiende. Això seria una cita que ens expressa que aquesta noia, quan ja diu que no, efectivament, en el seu imaginari és que no vol seguir amb aquesta relació. Si la contraposem amb aquesta altra cita, són dos nois que estan sortint de festa, un de 27 y 32, que diuen nunca hay un no por respuesta. Yo creo que todo se puede conseguir. No es que no tire la toalla, es que creo que hay personas que las puedes conseguir. Pienso, Después depende de tus herramientas, de tu voluntad, pero creo que no hay ninguna persona que no se pueda resistir. Siempre que puedas, no sé, utilizar tus herramientas. Això què vol dir? Que quan algú diu que no, és l'inici, tenim altres cites que parlen d'això, és l'inici d'una seducció. És a dir, quan una persona diu que no, vol dir que m'he d'esforçar més. No vol dir que no li interessi, vol dir que m'ho he de currar. Això ja ens situa en un marc en què la interpretació que les persones fan del consentiment dels codis de la negativa està molt confós. I això té a veure amb la cultura de la sexualitat i els aprenentatges en la socialització masculina i femenina, però ens sembla molt rellevant posar-ho sobre la taula quan després volem pensar al voltant de la violència sexual. Després hi ha tot un tema que és, tot i que el no és no s'ha convertit en un gran eslògan, nosaltres veiem que la comunicació verbal és gairebé el capítol final, vull dir, el consentiment es produeix en gran part a través de codis no verbals. I veiem que aquí, clar, hi ha molta dificultat per interpretar els codis, és a dir, deixar d'aguantar la mirada d'una persona, girar-te d'esquena, deixar de tenir una conversa, hi ha tota una sèrie de coses que en molts relats es veu clarament que tots aquests codis que aquestes noies estan fent servir perquè aquest noi les deixi de costat, en aquests nois a vegades hi ha una cita que no la tenim aquí, que és molt interessant, que és un noi que en un moment donat una noia li diu mira, és que m'estàs agobiant i deixa'm en pau. I el noi torna amb els seus amics i està molt dolgut perquè diu que no m'he donat fins que no m'ha dit això, i em sap molt greu, tot ha de disculpar-se, però vull dir que realment aquest noi, que pot ser un cas excepcional i algú podria pensar que la majoria de nois saben perfectament quan s'estan passant el límit, jo sincerament crec que no és tan obvi, o sigui, crec que hi ha un espai difús on hi ha nois que realment pensen que apretar una mica més forma part del corteig en el qual elles també estan sincronitzades, no? Llavors tenim moltes cites que moltes noies ens expliquen estratègies per evitar nois. Des de dir que tenen nòvio, dir que tenen nòvia o la gran sororitat de les amigues quan surts de festa. Són sobretot les amigues l'entorn de principal seguretat on quan veuen que un tio està molestant molt s'apropen. Volia posar una cita que combina diversos elements. Son aquestes noies que ens diuen nos hemos tenido que hacer pasar por lesbianas, nos hemos tenido que dar un morreo muy heavy. Había un tío muy pesado que ha empezado a acosar a mi amiga bastante considerablemente. El tío iba bastante perjudicado y me ha empezado a abrazar, a dar besos en el cuello, muy heavy. Y nos hemos pegado un morreo y el tío ha pasado nuestra historia y ha seguido insistiendo hasta que le hemos dicho oye, ¿no lo ves o qué? A mi aquesta cita m'agrada molt perquè, clar, aquestes noies ingenuament pensen que si es lien entre elles el faran fora. I de fet el que generen és el màxim reclam degut a l'imaginari de l'esbòfum a la nostra cultura que interpreta, clar, en l'imaginari masculí, quan dues noies estan tenint una relació afectivo-sexual, ells sempre són especialment convidats i hi ha tota aquesta... Clar, llavors, ells fan això perquè el tio marxi i això el que genera és que el tio encara es vulgui quedar més, no? És interessant perquè, clar, les estratègies a vegades poden ser innocents, poden ser... Vull dir que a priori podries dir, és bastant bona estratègia si la gent no fos lesbòfoba, és bastant bona dir, mira, és que jo estic con mi novia, no m'interessa. Però clar, això en la cultura homosexual és un codi que no funciona. I després hi ha tota una sèrie de cites que jo crec que són molt rellevants, però que no ens hem extès, que tenen a veure amb
noies que tenen relacions consentides però no desitjades. A mi això em sembla un àmbit del qual no se'n parla molt i crec que és important posar-ho sobre la taula. Aquí diem una part petita però significativa als relats d'algunes noies del nostre treball de camp fan referència al fet de mantenir relacions sexuals consentides però realment no desitjades. És a dir, que elles expressen que no es van mostrar contràries a mantenir aquestes relacions però realment no els hi venia de gust. De fet, hi ha noies que, i hi ha una gran part important dels relats que rebem que ja no són de situacions de relacions sexuals, sinó de situacions on noies han tingut relacions sexuals que els han generat incomoditat. És a dir, que l'observatori també s'ha convertit en un espai on la gent ens va explicar coses que ens diuen no, si jo vaig consentir, si jo li vaig dir que sí, si me'l vaig emportar a casa, si vaig estar jo insistint tota la nit, però al matí segur que ens ha dit, ¿por qué has hecho esto? Si no em vegis de gust. I això ens porta a una altra qüestió que és que la qüestió del consentiment jo crec que no és prou complexa com per arribar al fons de la qüestió que és com es donen les dinàmiques en la cultura heterosexual a l'hora de lligar, no? I què és el que hi ha en joc en la cultura de la seducció. És a dir, per què una noia estaria insistint i voldria tenir una relació sexual amb un noi, a priori, si altres vegades li ha passat que després no s'ha sentit bé, no? Llavors aquí hi ha com diversos elements, i jo no m'hi he extès amb això, però crec que és important situar-ho com un concepte clau al voltant del qual hauríem de reflexionar. Perquè després jo crec que també genera com moltes contradiccions d'aquestes noies que no se senten legitimades per dir que no s'han sentit a gust perquè efectivament han consentit. Llavors estem generant un espai on sembla que només pots parlar si efectivament hi ha hagut un no consentiment. Però clar, què passa quan hi ha consentiments i després la gent no se sent bé? Vull dir que és un element complex, jo sé que és molt complex i a vegades arriscat, però em semblava que l'havíem de situar perquè de fet són molts els relats que rebem al voltant d'aquesta idea. En relació a la violència sexual, res nou, un elevat grau de normalització de les violències, sobretot aquelles anomenades de baixa intensitat. Us poso 3 cites. Por ejemplo, que te toquen el culo. Eso no lo entiendo, es una actitud que no sé, que tendrá a tocarle el culo a una chavala que no conoces de nada. No sé, cosas muy extrañas de los tíos que yo no entiendo. Mala experiencia no, pero hay gente que si no le sigues el rollo o ve que no puede contigo, pues se lo toma como una defensiva, se ponen agresivos o tontos. Sí, me ha pasado en la calle, pero tampoco es un acoso, un acorralamiento, un tío con el que salí a hablar y empezó a meter mi mano y le darse a saco, pero fácil de liberarte. Tercera, yo no he sido agredida. Bueno, sí que a veces quieren algo más y te encierran en el bar. Sí. Aquestes persones contestaven a la pregunta si has sigut agredida alguna vegada. I les 3 ens deien que no. Llavors són relats de violència sexual. I en això estic molt d'acord amb el que deia la Joana, que si tu li preguntes a la gent si ha sigut agredida, la gent diu que no. Però quan li preguntes que com li ha ido la vida por la noche, t'expliquen tota una sèrie de coses que efectivament analitzades subjectivament en base a uns ítems de què és una agressió sexual o què són violències sexuals, doncs efectivament la gran majoria de les noies tenen aquests relats, però el més interessant és que te'ls expliquen per dir-te que elles no han sigut agredides, que podrien dir, mira, a mi no m'ha passat, diuen, a mi no m'ha passat. A veure, gent que et tanca el lavabo, bueno, això sí, un tio que t'acorrala, bueno, però ja defensar. Llavors, bueno, configura també un imaginari particular, no? Tota la qüestió de la submissió química premeditada i en general l'escopolamina en concret, nosaltres el que observem és que efectivament està molt sobredimensionat en relació als casos que tenim. Nosaltres pràcticament en cap relat ens apareixen aquestes substàncies com a principals. Però bueno, el que sí que veiem és que a mesura que avança el debat sobre la submissió química premeditada i oportunista, que són aquestes 2 categories que va proposar el Consell d'Europa el 2012, nosaltres veiem que aquestes categories han sigut interessants en un moment donat. És veritat que submissió química poden ser moltes coses i es diferencia la premeditada, que és jo surto de casa amb la intencionalitat de posar una substància determinada a la beguda d'algú, X, drogar algú, per abusar, i l'oportunista seria jo em trobo en aquesta circumstància, amb aquesta persona, ja veig que va borratxa i m'aprofito. El que passa és que aquestes 2 categories, que són interessants en un moment donat, jo crec que són una mica problemàtiques, perquè pressuposen que l'oportunisme no és premeditat i que el premeditat no és oportunista. I no són categories tan estanques. Us volia posar una cita que és paradigmàtica. Sé de un amigo, siempre son amigos de los amigos, los malos, que sé que lo que hace es esperar quizá a las 5 de la mañana o así para ir a las discotecas para esperar y buscar chicas que estén muy borrachas y aprovechar un poco la debilidad de este momento e intentar llevárselas a la cama. Donde hay una estrategia un poco preparada, que el tío vive fuera de Barcelona y coge el coche a las 4 de la mañana para ir a las discotecas. Clar, això és un oportunisme. Per què? Perquè ell no va amb la droga a la butxaca, sinó que ell s'aprofita de l'oportunitat generada que aquestes noies estan begudes o no estan en les seves plenes condicions, diguéssim, per consentir. Però alhora és premeditada, perquè ell està fins a les 4 del matí d'espera a casa seva. O sigui, estoy esperando a que estas tías estén borratxes i voy. Això és premeditat o és oportunista? Això és un exemple per evidenciar que aquestes categories són problemàtiques.
Tot i així, amb això no vull dir que no siguin útils, però crec que les hem de poder posar en qüestió. Anem a la mostra que us he explicat abans, quantitativa, que és un pilot. Us explico la mostra que era, ja us he dit, esbiaixada, són 350 persones, 74% de dones, un gairebé 91% d'estudis superiors, gairebé un 88-90% residents de Catalunya i un rang d'edat entre 15 i 39 amb una mitjana de 22,5 anys. Hi ha diversos resultats perquè nosaltres preguntem en relació a quins entorns d'oci nocturn freqüenten, a quines drogues consumeixen i si han viscut agressions sexuals, si les han vist o si les han portat a terme, d'acord? Llavors, a l'informe trobareu diversos gràfics, jo només us en poso uns, que em semblen bastant rellevants, que és la pregunta de ¿has sido víctima de tocamientos de chicas no consentidos? Aquestes preguntes que van generar una mica rebuig, us ho dic, va ser un dels principals problemes d'aquest qüestionari, perquè nosaltres a la pregunta ja donàvem per descomptat que només volíem saber agressions a noies i teníem les nostres raons per fer-ho, que ara no ho puc explicar, però de fet era un indicador clar, això li va generar una mica de molèsties a algunes persones, però tot i així les dades ens ajuden. I també vam preguntar el contrari, o sigui, si tu has provocat tocaments no consentits, d'acord? Però segons el que ens diuen aquestes dades és que un 48,2% de les noies diuen haver viscut tocaments no consentits, mentre que un 11,5% dels nois diu haver-los fet. Per tant, hay una gente fantasmagòrica, o sigui, aquí falta gent. O sigui, si hi ha gairebé un 50% de noies que els hi ha passat, perquè només hi ha un 10% de noies que els ha passat. El tema dels agressions fantasma, jo crec que és un tema que ens hem de prendre molt en sèrio a l'hora de dissenyar els cercles. O sigui, és molt difícil que els nois es reconeguin com a agressions sexuals. Per tant, sempre que anem a fer aquestes preguntes, és fracàs total, perquè això ens pot servir per analitzar com els nois es senten en relació a aquestes preguntes, però realment no són efectives per trobar aquesta informació. Hem d'entrar per un altre lloc, i jo crec que en aquestes dades es veu molt clar que no hi ha concordança entre les experiències viscudes i l'autoria d'aquestes agressions. Hi ha molts altres resultats, jo m'he volgut centrar en aquests per poder passar a l'àmbit de mitjans de comunicació, però us recomano si us interessa i sobretot per millorar a nivell metodològic. Mitjans de comunicació i publicitat, començo amb aquesta cita que jo crec que forma part de l'anomenat efecto Sanfermines, que és que els mitjans de comunicació a mitjans de juliol s'activen, o sigui, empiezan a... Este tema és un tema de l'agenda, i ens expliquen moltes coses. Això va donar com a resultat aquesta fantàstica nota editorial del ara exdirector del Diari de Tarragona, Josep Ramon Correal, que se vino arriba amb tot el debat de Sanfermines i va fer una editorial on deia si solo si fuera así pondríamos en peligro el futuro de la raza humana. Més enllà que és absolutament delirant el que proposa, el que és interessant és el rebuig social que va generar. O sigui, aquest editorial es podria haver publicat en un altre moment, en un altre moment de l'any o en un altre moment històric, no hagués aconseguit el rebuig social que va aconseguir. En canvi, fixem-nos que l'atreviment és molt elevat, és el director d'un diari de molta tirada, diguéssim, en el seu territori, i està fent una afirmació, evidentment que, a més, una afirmació colindante amb els dies de l'agressió a Sanfermines, amb els mòbils i tot el rotllo, vull dir que al cap d'uns mesos va abandonar, curiosament, el seu lloc de director del diari. El paper de les drogues. Aquí, nosaltres quan fem anàlisi de mitjans de comunicació i publicitat, no és una anàlisi exhaustiu, nosaltres fem estudis de cas de temes que ens semblen paradigmàtics. Un d'ells és com els mitjans han parlat de la burundanga, i us volia posar només un exemple que crec que expressa molt bé tota la bombolla que s'ha generat. Nosaltres portem mesos i podríem dir anys sentint a parlar de la burundanga, perfecte. Sentim a parlar de la burundanga, sentim a parlar de la droga de la violació com d'una forma molt important, sobretot a l'estiu. Aquest és un article del País del 8 d'agost. Burundanga, la droga que anula la voluntad y no es una leyenda. Las copolaminas se extienden en robos y violaciones por sumisión química, pero es difícil de detectar y apenas hay datos. I tu llegis això i la gent enviant els whatsapps, ¿esto qué es? El País, 21 de setembre, un mes y medio más tarde. Primer caso confirmado de sumisión con burundanga en España. Tan alta, O sigui que, a veure, no cal que digui res més, ja s'ha entès la idea. Després us volia posar un exemple que a mi em va interpel·lar especialment perquè vaig ser la persona que va fer les declaracions. Aquest és un article del Periódico que fa una interpretació bastant particular de la nostra crítica a la sobredimensió de la submissió química. O sigui, l'Observatori, des dels seus inicis, posa en qüestió que la submissió química premeditada sigui tan majoritària i posa en qüestió els interessos que hi ha al voltant d'haver generat aquest escàndol en relació concretament amb la submissió química. Llavors nosaltres, això ho hem anat posant en qüestió de diverses formes. Aquest periodista agafa aquesta posada en qüestió y entonces hace esta propuesta tan atrevida, que es un titular que diu: no te han puesto nada en la bebida. Un informe de los noctámbulas concluye que el alcohol es la droga más relacionada con los abusos sexuales.
Y no os queda aquí, así comienza el artículo. Una chica que acude a denunciar una violación y asegura que le han puesto algo en la bebida puede estar ocultando la verdad. La han violado, sí, pero no le han puesto nada en la copa. Un informe del Observatorio Noctámbulas que relaciona abusos sexuales y el consumo de drogas en espacios de ocio nocturno profundiza en los motivos que quizá la empujan a tomar esta decisión. Llavors, clar, això és el risc de parlar amb els mitjans a vegades. Evidentment, nosaltres el que no volem és posar en qüestió la paraula d'aquestes noies, el que no volem és que hi hagi titulars que els diguin a les noies el que han de fer i les acusin de mentir quan van a denunciar agressions, que efectivament és el lloc en el que ens col·loca aquest article, que hoy me tomo esta pequeña venganza personal, clar, crec que és molt problemàtic i criticar consensos mediàtics tan importants com la Burundanga té preu. Aquest és un exemple, no? La violència sexual com a arma, jo crec que això és un tema, ja ho ha explicat la Joana, no m'estendré, el tema de les agressions sexuals a Alemanya la nit del 30 de desembre. Hi ha molts articles que es van publicar al voltant d'això, no hi ha ningú, no? Hi ha hagut una evolució, però és interessant els conceptes que fan servir d'abús sexual, que parlen d'abús sexual i no de violència sexual o d'agressions sexuals. També és interessant l'intencionalitat i l'espai mediàtic que van ocupar aquests articles. I per últim, i amb això acabo, la violència sexual com a reclam publicitari. Jo aquesta imatge la faig servir moltíssim i crec que, n'hi ha altres a l'informe, però jo escollo aquesta que és la més rellevant, que és com la cultura de l'oci nocturn i la publicitat i el màrqueting de l'oci nocturn agafa la violència sexual com un element interessant i atraient de l'oci nocturn en si mateix i d'aquelles festes. Això són les campanyes que es van proposar per atreure l'atenció dels joves anglesos i les joves angleses a Magaluf a l'estiu del 2015 i aquest eslògan són aquestes noies despullades pràcticament amb biquini, amb taques aparentment de sang, com no sabem, però vermelles, i diu: no puc esperar per sentir-me avergonyida de totes les coses que faré a Magaluf. Entre aquestes coses intuïm les violències sexuals. I llavors, això és com un relat doble, és un relat cap a les noies que diuen vés a Magaluf perquè hi ha noies que es moren de ganes de ser agredides i és un relat cap a les noies que en el fons aquest tipus de transgressió implica una gran llibertat. És a dir, tu pots transgredir tant que et pots posar voluntàriament en el lloc de ser una víctima de violència sexual i això és passar-s'ho bé i despassar. Aquest tipus d'argumentaris s'estan fent servir molt en aquest tipus de festivals, diguéssim, d'estiu, d'universitaris. A Salou en van fer un, diguéssim, que el van haver de retirar i vaig estar buscant la imatge i els community managers del festival són molt bons, ja no en queda cap, fins i tot la que citem i linkem a l'informe ja no existeix. I era una imatge on deia ven a vivir tu primera orgia en Espanya, era adreçada a adolescents francesos, Salou al final va prohibir el festival i en un moment donat deia vine a tenir l'experiència amb relacions sexuals amb l'alcohol com a excusa, no? Si l'alcohol és una excusa és que t'has d'excusar d'alguna cosa. Aquesta és la meva part, 22 minuts, ho sento, i dono el torn a la